Aquest dilluns ha començat la Setmana de la Gent Gran de la Pobla de Claramunt. Grans i petits s'han trobat al Parc de Sant Galderic durant tota la tarda per celebrar el Juguem Plegats, on els infants del municipi anoienc han pogut gaudir amb les activitats que els ha preparat la gent gran de la Pobla. Jocs de pilota, de punteria, tallers de polseres, de pintar cares o de papiroflèxia han estat algunes d'aquestes activitats que han servit per inaugurar els actes promoguts per l'Associació per l'Oci de la Gent Gran i l'Ajuntament Pobletà. Des del consistori han celebrat la recuperació de les activitats presencials dirigides a les persones majors de 65 anys, el col·lectiu que més ha patit els efectes sanitaris i socials de la Covid. Les activitats han continuat dimarts amb un bingo a berenar i una caminada popular el dimecres. També està programada una excursió a Guimerà i un ball amb música en directe de Vives Veus Band. La Setmana de la Gent Gran de la Pobla de Claramunt acabarà diumenge amb el dinar de germanor i l'espectacle de Quim Masferrer, Bona Gent.